Efectiva la mesura de contenció per evitar l'entrada d'aigua salada als camps d'arròs en la darrera llevantada a Deltebre, davant l'avís de l'arribada d'un altre episodi de vent, onatge i pluja a les Terres de l'Ebre a principis de setmana. L'Ajuntament de Deltebre, juntament amb Servei Provincial de Costes de l'Estat i la Comunitat de Regants de l'Esquerra de l'Ebre, va posar en marxa una mesura d'urgència que va consistir en aixecar un cordó de sorra a les zones més afectades entre la platja de la Marquesa i Riumar i, sobretot, assegurar tots els avenços efectuats pels pagesos afectats per l'entrada d'aigua salada als camps per salvar la temporada d'arròs. Ha pogut salvar l'entrada d'aigua de la mar dins dels camps d'arròs, que ens hagués retressat molt, està posta a punt dels moviments de terra, que en recursos propis els pagesos estan podent intentar ficar a punt aquestes terres per a aquesta propera campanya. Tanmateix, els treballs d'habilitació d'aquest cordó d'arena es van haver d'aturar dissabte per la crisi del coronavirus, el que va deixar la zona del Nen Perdut sense protecció. I és en aquesta zona on l'aigua del mar va poder penetrar terra endins, però sense conseqüències importants. Del temporal Glòria, pues, teníem tots molt clar que ens havia deixat en un estat molt dèbil, no? Un estat molt dèbil i en punts molt crítics. I teníem clar que venia una altra llevantada i la veritat és que ens preocupava molt, no? Ens preocupava molt perquè no pogués passar un altre cop tot el que és la part inundar tots aquests camps d'arròs que estan a primera línia de costes per aigua salada. Ara aquest cordó d'un arc servirà per engegar les obres d'emergència previstes pel Servei de Costes al litoral de Deltebre després del pas de Glòria, unes obres que havien de començar al març i que de moment també han quedat aturades pel coronavirus.